Bueno, bon dia. Primer de tot, moltes gràcies per haver-nos convidat a venir avui aquí. Hola, Vicenç. Sobretot a la Laura, que és amb qui han tingut més contacte. Ai, has com a va meu perquè pujava corrent. Perdó. Super contents de venir a fer un trosset del Petit Príncep. Per nosaltres és molt important que qualcú des d'educació, hagi pensat en nosaltres. És un plaer i un honor. Jo soc la Mari Genestà i soc directora i promotora d'aquest taller de teatre que nosaltres anomenem TNF, Teatre en Família. Sempre dic que a casa nostra, que són sis germans, van viure de forma natural el teatre. Ara dirigia llavors el grup de teatre Sant Miquel, que si n'hi ha que no el coneixeu, és un grup que des del 74 es va dedicar al teatre infantil i ma mare feia el vestuari. Fer teatre era per nosaltres un joc, una manera d'aprendre a posar-nos davant d'un públic sense vergonya, d'acceptar les nostres dificultats i també les nostres capacitats, d'aprendre a observar, a esforçar-nos, de fer feina perquè ho havíem de fer bé i això requeria feina, de compartir l'experiència no només amb altres fills, sinó amb gent de totes les edats, d'aprendre uns valors, però sobretot de fer coses en família. En part, això és el que em va animar a dur a terme, entre altres coses, aquest projecte, amb la intenció de fer descobrir el teatre a fills de 9 a 13 anys, tot i que n'hi ha que des de petitons ja n'havien fet, i de poder-ho compartir amb la seva família. Ho fèiem a través de joc, perquè tots sabeu que quan jugam estem interpretant. Per tant, vaig descobrir que la interpretació també era una forma de jugar. En els fiats sempre els solen dir que juguem a ser qui som, però sense oblidar, perdó, que juguem a ser qui no som, però sense oblidar qui som. L'objectiu d'aquest taller és tenir ganes d'expressar-se, gaudir, descobrir l'infinitat d'emocions que sentim sense vergonya i de compartir-ho amb altres fills, que ho fèiem una vegada per setmana, i una vegada amb els més, amb les famílies. Ja que el teatre és un art per compartir i per treballar conjuntament. Tot i que el temps i la dedicació s'incrementi quan hem de preparar una obra de teatre, o com avui, que hem vingut específicament per presentar-vos aquest trosset. Té molt clar que el temps és important. Respectar el ritme de cadascú també és important, perquè és prioritari l'esforç que cada fill fa per intentar superar les seves dificultats. Tot i que això no signifiqui que no hi hagi una exigència, que en aquest cas seré jo que la demanaré, però sempre segons el que cada fill pot donar. Un psicòleg suís, també el coneixeu, de nom Jean Piaget, diu que el teatre és indispensable per l'equilibri afectiu i intel·lectual dels infants. Jo hi estic d'acord i hi afegiria que també ho és pels adolescents, pels joves i per nosaltres, els adults. El fragment que avui vos venim a presentar és un fragment d'una obra de teatre que vam fer expressament amb els fills del taller de teatre que es diu Juguem a fer teatre, i que va d'una monitora que fa un taller de teatre en unes colònies on s'hi apunten 11 fills, com ells, de 9 a 13 anys, i representen diferents fragments, aniran preparant durant aquestes colònies, diferents fragments de llibres que la monitora la van captivar en un moment determinat de la seva vida. El que avui vos presentam és el fragment del Petit Príncep, i és un resum que parla de la relació que tenim amb qualcú que estimem molt.
de la importància de cuidar les relacions a través de la demostració efectiva de respecte i de deixar partir. Un recorregut petit, però pel món de les titelles, del teatre de màscara i del teatre negre. Esperam que vos agradi i que disfruteu tant com ells ho fan fent això. I que si un dia tornem a fer, qualcom us convida a fer, juguem a fer teatre, que serem molt contents que us vingueu a veure. Això m'ho han dit els fios que vos ho digui, eh? Que si ho tornem a fer, que seran molt contents de que vingueu. Moltes gràcies.